Tere i Clara, les animetes de la Plana Ràdio, ens han demanat que compartiguéssim amb vosaltres alguna història màgica de la que siguem protagonistes. Estem acabant un any molt intens que ens ha posat cara a cara a les nostres temors, a la malaltia, a la soledat més profunda, a la incertesa, a la inseguretat. Personalment he viscut, com molts de vosaltres, moments durs, pèrdues. He sentit que caminava i el terra es trencava baix els meus peus i com queia al buit, i sempre he trobat que algú m'ha sostingut. I més que mai m'he donat compte que mai estem sols. No us explicaré cap història en concret, però sí el que és la màgia per a mi, tot i que jo no li dic màgia, li dic milagre. La màgia, el milagre per a mi, és saber disfrutar de la vida moment a moment, trobar la meua pau, tancar els ulls i somriure, i sentir l'energia dolça del somriure recorrent el meu cos, no pel que tinc, simplement per ser, sense haver d'esperar a que la Covid passe, a que les coses milloren, a que torni a arrencar la feina, a que arribi l'estiu. Màgia és veure reconeguda la meva creativitat. Màgia per a mi és el somriure genuí i sincer de les persones que m'estimen i m'aprecien. Màgia és rebre missatges d'agraïment de persones que en algun moment s'han creuat al meu camí, dient: cada dia espero els teus vídeos i a pesar d'estar sola em sento molt acompanyada i no tinc cap temor. O des que et vaig conèixer m'ha canviat la vida. He après a escoltar-me, a tindre'm en compte. O ara veig les coses d'una altra manera i puc sentir-me en pau. He après a estimar-me i que està bé fer-ho. I et dono les gràcies. Màgia és que cada matí em desperta un WhatsApp que diu: et beneeixo i et desitjo el millor. Màgia és que persones de l'altra part del món, de llocs on jo no sé ni situar el mapa, demanen que les acompanye en el seu procés personal i puc sentir a la pell la seva gratitud. Màgia és voler iniciar un projecte i només pensar-ho, que apareguen les persones que em poden ajudar a fer-lo possible. Màgia és formar part de la meva família, estimar-los i sentir que m'estimen. Màgia és tindre sempre al costat les meves amigues i germanes de l'ànima i compartir en elles abraçades i risses i també, de vegades, acompanyar-nos en els moments tristos. Màgic és que de lluny, perquè pel confinament no ens podíem apropar, mon net s'abracés a ell mateix, dient: una gran abraçada per a tu, iaia, i que sigues molt feliç. Màgica la conversa en maneta que em diu: iaia, les iaies, estimeu molt els nets, veritat? Sí, carinyo meu, molt. I mai los deixaríeu sols? De què no? Claro que no, vida meua, mai. Iaia, t'estimo, hasta l'infinit i més allà. Màgia és poder disfrutar cada dia de la nostra més gran capacitat, que és la de donar i rebre amor. Esta és la màgia de la meva vida. Les petites grans coses que fan que cada instant hi hagi un milagre. Us desitjo el millor. Molta màgia a les vostres vides i un milagre per a tots.
Una gran, gran abraçada.